No, que me fa vergonya. Joana, Què? Caballó. Ah, un cavalló. Caballó. Un cavalló, sí que fa. Caballó. Ja ho fan l'aixà, però nosaltres farem amb les mans tots. Vinga, ajudem una muntanyeta de terra, que és el caballó. Molt bé. Terra amunt. Terra amunt. Terra amunt de la muntanya. Ahí, ajudem. Amunt de la muntanya. Ajudes? Ahí, mira. Amunt Així, de la en muntanya. aquesta muntanyeta, després plantarem. Amunt. Amunt. Moltes gràcies. Ai, molt bé. Una muntanyeta. Molt bé. A veure, així una muntanyeta, però així falta. I així falta, a veure. Així, una muntanyeta, terra molt bé. Molt bé. Que bé treballeu, Quina xuda. Nosaltres ja tenim quasi el cavalló, I veritat? nosaltres també, veritat? Molt bé. I ara? Ara què? Què creieu que hem de fer ara? Hem treballat un poc la terra, hem fet uns cavallons, A veure? i ara què hem de fer? Molt bé. Mireu, anem a plantar a una senyora. A veure si endevineu qui és. És una senyora grossa, i és de color blanc. I té els cabells verds i espirats. I quan la talles a trossets, fa plorar tota la gent. Què és? Qui? Molt bé! Seva, molt bé! Mireu, aquí tinc així. Oh! A la señora Seba. Ay, señora Seba, ¿qué tal? ¿Cómo está usted? Ah, tinc calor. Tinc calor, per què? És que ve l'estiu i vull un canvi d'estil. Anem a dur a la senyora Seba a la perruqueria. Senyora Seba, quin pentinat vol vostè avui? Vull els cabells curtets. Perruquera. I li talla els cabells a la senyora Seba. Sabeu què? El meu iaio, el iaio Sento, me deia que en això li donaven de menjar a la terra. Aleshores això ho amaguem baix del cavalló. Del caballó, Del cavalló? No del Ah, del caballó. cavalló, del cavalló. I ara tenim així a la senyora Seba. Per a plantar-la, l'agafem dels peus, de les arrels, i a aquest costat del cavalló, enfront de nosaltres, anem a soterrar a la senyora Seba, que s'agafa bé a terra, els peus i les arrels cap a baix. I després la tapem, l'abriguem per que no passi fred. Molt bé, senyora Seba, que marxa bé. Ara tots. Ens ajudeu? Mira, tinc així a les senyores Sebes. A veure, és la senyora Seba, per a vostè, si no... Aquesta per a vostè. Perruquer. Per favor. A veure, per a tu, Anna. A veure, mira, A veure, per a tu. Altra per a tu. esta. I altra per a la mare. Ah, aquesta per a tu també. Vinga, per a tu. Vinga, t'escriu la perruqueria, Ala, Irene. Altra per a tu. I tots. A veure, Vols una? Sí. senyores Sebes, amunt les Sebes. Molt bé, perruquers, anem a tallar els cabells. Tallem els cabells. Cabells fora. Ah, molt bé. El cabell que sobra
Li ho donem de menjar a la terra. Molt bé. La gent ha plantat per fora del cagalló. Mireu, agafem a la ceba dels peus Dels peuets i enfront de nosaltres la soterrem al cagalló. al cagalló. Ahí ben profund, que s'agafe bé. Ben tapadet. I l'arriguem, ahí. Sí, i tapem. A veure? A veure que no passe fred la senyora Tapeu, Seba. tapeu, la senyora Seba, tapeu. Molt Molt bé. Mira, això què és? A veure, Què és tira. això? Tira, tira. Ui. Però, i això? Què és això? Ai, no ho sé. Ostres! Mira, està ple de terra. Un tresor, Joana. Un altre tresor. Però què és això? Ah, ja ho sé, ja ho sé. Clar, la faixa del iaio. El què? La que duia abans. Ah, la faixa. La faixa. Quan era jove, de la foto, te'n recordes? Ai, sí, se la posava per a treballar, per a que no li fera mal l'esquena. Plou. Ho fas igualet que el iaio sento. La guarde, sí, que hem de continuar plantant, perquè tinc així a unes amigues. Estan totes així dins. Va, ixiu. Voleu conèixer-les? Sí? Va, vinga-la, ixiu. No, que està vergonya. Va, ixiu. Que no, que tenim vergonya. Va, vinga, va. Mira, així dins tinc 3.500 safanòries. Ja, clar. Mira. Veieu que són safanòries? Mira. No? Molt xicotillos, És que són llavors de safanòria. Mira, per a plantar-les, el iaio me deia que havíem d'alçar el llit. Molt bé. Al cavalló hem de dibuixar un camí. A veure, tens a la mà. A veure un camí. Caminet. I de llavors agafarem un pessic i ho tirarem de la terra i després ho taparem. Mira, m'ajudes, Esther? Sí, clar. A veure, mira, aquestes 1.400 safanòries per a tu. Que xicotillo. Mira, m'ajudeu vosaltres? Mira. Mira, ajuda'm tu també. Ajuda'm tu també. Vine. Mireu, Vine. en este costat del cavalló anem a alçar el dit. Molt bé. I anem a fer Nosaltres un per ací. camí. A veure, com va aquí. I ara llavors agafem un pessic. I un pessic. I ara l'estafet. Vale, adeu, safanòries. I la peunes. És de créixer, Que han de dormir tapadetes. Ja que ho veus. Mireu. És que Un caminet. haurem de regar. Ara ho hem de regar. Mira, ajudeu-me. Ajudeu per ací. Alcem el Vosaltres també. Fem un camí. Vosaltres dos. Espera. I llavors Un caminet. tirem un A veure. Un caminet amb el dit. veure. Caminet amb el dit. Ai, de llavors. I un les tapem. pessic. Adeu, safanòries. Bon viatge. I les tapeu. Bé. Ai, que no agafen fred Moltes ahí. gràcies. Bona nit, safanòries. Tapeu-les. Passem per damunt. Gràcies. Ai. Molt bé. Moltes gràcies. Anem. Ala. Gràcies. Mireu. Ei, Ei, Esther. digues. Hem treballat la terra. Hem fet els cavallons. Hem plantat cebes. Hem plantat safanòries. Li hem donat de menjar. I ara què hem de fer? Regar. Clar! Però, esperem a que plogui. Ui! O què? Sí, jo crec que el cel no està preparat. No, eh? No. Doncs, reguem com el iaio, no? Clar. Amb la Ai, pixadora. clar. Ah, Sí. bueno. Era sexta.
Ajudeu. Claro, Joana. Ai, que valen. Una cosa, pero si no. Moltes gràcies. Tirem un poquet així, eh? Mira, sí? Ai, perfecte. Mira, si fas un poquet més. Esta més se queda una mica seca. Perfecte. Gràcies. Moltes gràcies. Venga. Aquí falta un poquet d'ahí. Ara se farà. Molt bé. Aigüeta bona. Ara què, Joana? Ara. El què? Què? A què? Esperar. Espera. Esperar, és la part que més m'agrada. El rotllo, no? No. Mireu, ara hem d'esperar. Hem d'estar atents, eh? Si me recordeu, obriu bé els ulls. Mireu, esteu atents, perquè ara mateix, baix de terra, la senyora Seva està fent-se gegant. Mireu, jo crec que igual es mouen. Cante quan plante, creixen les plantes, el cante. Què fas? Cante. Sí, el iaio canta quan planta. I la iaia, la nostra iaia, parla a les flors i canta també. Diu que sí, que seran més ràpid. Cante quan plante, creixen les plantes. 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 I això, s'ha mogut. Quina? Ixa. Cante quan plante, Creixen les plantes. Cante quan plante, creixen les plantes. Mira, s'ha mogut! Cante quan plante, creixen les plantes. Cante quan plante, creixen les plantes. Cante quan plante, creixen les plantes. Joana, ajuda'm. Estira. Un altre tresor! Però això què és? A veure què és? És de la iaia! La toqueta de la iaia, quan era jove, és de veres. A la foto també la té, Ai, sí, però que fa tan guapa. La terra la tenia guardada, com si fora un secret. Un tresor. Un tresor. Que bonica, Bé, la guardem, Joana, la Sí. severa. Ai, espera. Guarda també la faixa del iaio, Dona. Un altre tresor. Cuidado, Clar. Guarda'm la severa. Sí, exacte. Imagineu-vos que ací, ara mateix, hi ha una severa. Una severa és com una caseta de fusta. Esther i jo, ací dins, guardem els nostres secrets, els tresors que trobem amagats a la terra. Però abans el iaio Sento guardava totes les cebes ací dins. Totes les cebes del camp les posava així i les deixava secar per a que no es feren malbé. Joana, Què? Deixa la toqueta de la iaia, Sí, vaig la seva foto dels iaios i al costat de la cistella. molt bé. I la faixa Sí. al costat de la granera. Vale. La severa està plena de tresors. Esther, que he pensat que ja que estem així esperant, que igual podíem ensenyar-li els nostres tresors. Bé, no ho sé, és que hi ha coses molt delicades. No, però a que vosaltres anireu en cura. Sí? A que cuidareu molt bé els tresors. Hi ha coses molt
molt especials. Bé, jo confio en vosaltres, El tracte? Fem tracte. Vale, tracte. Vinga! Vinga, Percy. Vinga. A veure el tracte. Vinga, també vosaltres. Sí. És el camí secret per anar al nostre lloc secret. Passeu. Obriu bé els ulls i el nas connecteu-vos. Per així. Però si cabem tots. ¡Qué ilusión! Mira, Bé, cabem tots. sí. Ei, benvinguts al nostre lloc secret. Així tenim tots els nostres tresors. Tots els tresors que hem trobat a la Terra estan així. Mireu, això era l'anxada del iaio de quan era jove. Sempre, tots els dies, el iaio a treballar. Està belleta, en molta terra, en molta pols. Ei. Mira. Això és un tresor superimportant. Va ser molt difícil. Molt difícil, Ai, és de veres, el que estem amagats sota les pedres. Em vas fer una ferida i tot. Sí. Però mireu, és molt important per a mi perquè de les lletres de la meva iaia. La meva iaia, Maria. Així portava el pa i l'esmorzar. Se n'anava amb ella, xula. Mireu. I si d'ahir és el nostre gran tresor. Mut i Xirivia. Són els nostres iaios. Bé, són els seus malnoms. I és que abans, als pobles, tots els veïns es coneixien pels malnoms. Sí, és un altre nom que et posen els veïns. Per exemple, està la... La Botets. La Botets, això és perquè camina així. Mira la La Botets, sempre. Qui són? Ja ho sé, és Calavera. Perquè és així, prim com un fideu. I està la iaia, la Xirivia. Xirivia, on vas? Oi, xica, a la perruqueria, a pel pa. A la perruqueria. Què? Estàs com una Xirivia. I el iaio, Mut, on vas? Laura? Què has plantat? Ai, adeu! Au! Mireu, això? El barret del iaio quan era jove. Està molt vellet. Sí, se'l posava tots els dies per anar a treballar. Al camp. Ei, Joana! Ai, sí! Posa'm salsa. Sí. Estic guapo? Guapo. Vais, però jove. Ah, vaig, jove. Vais, però jove. Vaig, jove. Sí.
ya. ¡Ele! Ay, sí. Ay, el campo. Tomates. Leves. Calabazas. Plum. Oh, no plou. El iaio sempre esperant la pluja. I la iaia, la xirivilla, sempre feia les coses del revés. Ai, perdó. Ai! Wow! Mon amour, c'est moi! ¡Hey, calabazas! No. Dia bon! Bon dia! Bon dia. Els iaios es coneixien de tota la vida. Eren veïns de tota la vida, però un dia es van mirar d'una manera especial, d'una manera diferent. El suci, el sas, el sis. Tres. Estàs bo. Bon dia. Au. Au. Sento Elio. sento io e tu vols vicino, Toc, toc. Sento vols posar-ho, no? Ai, no, així no, vols visitar-me? Ai, no. No, és que no puc parlar. Maria, xirivia. ¡Sento!
Vols assetjar en mi? Serio? Vols? Siento. Yo y tú, ña. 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 Res. Si és que, clar, parlar malament, Maria, parlar malament. Malament parlar, em posa nerviosa. Això no pot ser. Maria, xirivia. María la chiribía. Si es que ella podía hablar, pero no se aclaría. Maria la xirivia, trencadora de llibres. Sa mare la marmolava davant de tota la gent. Maria la xirivia, trencadora de cetrins. Sa mare la marmolava davant de tots els veïns. Ui, si és que jo parlar malament, cantar sí. Ai, si poguera dir-li les coses cantant. Això és cantant. Ja ho tinc, cantant. Cantant. Quatre pedres i cantant. Cantant. Maria Xirivia, cantant. Una, dos, tres, quatre. Quatre pedres. Abans no hi havia mòbils ni hi havia despertadors. Aleshores, quan algú volia alçar-se molt prompte, posava pedres a les finestres. I sabeu? Hi havia el sereno. El sereno era l'encarregat de cantar les hores. Era com un despertador. Una pedra a la finestra. Una. Sereno, la una. Dos pedres a la finestra. M'ajudeu? Una. Dos. Sereno, les dos. Tres pedres. Ajudeu-me. Una, dos, tres. Sereno, les tres. Quatre pedres. Ajudeu-me. Una, dos, tres, quatre. Sereno, les quatre. Ja l'hora és. Bona nit! Bona nit. Tots els dies es vinc a veure, però tu no em fas ni cas. Però tu no em fas ni cas. No m'hi sembla les paraules, però vull dir-te una cosa, però vull dir-te una cosa.
Plou! Sento! Tan poc, sento! No, que plou, no plou. S'ha posat a plorar de la seva? Sí, i s'ha enfadat en mi, veritat? Jo vull que me perdone. Què? Igual li puc fer un regal, no? Què li puc regalar? Una ceba! Igual comença a plorar. No, una altra cosa. Una Carlota. Se la menjarà. Ai, una carta. Ai, sí, però és que jo parlar... No? Toc. Xirivia! Mut. Regal. Això, regal no és mut. Una flor per a la flor més bonica. Sento, tu plantat què has? Tomàquets. Més. Bledes. Més. Carabasses. Carabasses tu has plantat. Carabasses tindràs. Carabasses? M'ha donat carabasses. M'ha donat carabasses. Ai, no! Si tinc el camp de carabasses! Ai, no me vol! Van estar 3 anys sense parlar-se, sense dir-se ni bon dia. Mal dia! Alt! Baix. Blanc! Negre. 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 No, no! Les tomates! Ok. Ai! No sento. Torna. No, bledes! No, bledes! No! No plou!
ni plou ni em vol. Jo me'n vaig. Es que yo no parlé. No. Ayuda. Abans, als pobles, tot es coneixia de boca a orella, perquè no n'hi havia mòbils. Així, de boca a orella. I una notícia arribava a tots els veïns dels pobles. Mireu. Dis-li tu ara a ella. I tu a ella. I ara tu a mi, digues. Sento! Per què tu on vas? Ai, no, de veritat, sento! Per què vas tu on? Què? Ai, no puc, A veure, ajuda'm, per favor. Vine. Ai, és de veres. Vine, però millor si te'l m'ajudes, Per què me'n vaig a la ciutat? Perquè així ni plou ni em vol. Jo me'n vaig. No, escolta, que jo sí que te plou. Què? Que te plou. Ai, què? Que te val. Ui, ajuda'm, Què? Que tu em vols? No, jo sento. Tu? Sí. A mi? Sí, t'estime. M'estima! Sí. Gràcies! M'estima! Digue'li així. Moreno. Ai, m'ha besat! Que m'ha besat! Ai, m'estima! Atenció! Es fa saber a tota la població que sento el mut i Maria la Tibia es casaran este dissabte! Faran una gran festa a la plaça del poble. Estel, m'acabes de besar! Ja ho sé. Com els iaioses besaven i es besen. Ja, però tu i jo som cosines, que m'has plena de baves. Tines de dades. No, para, no. Ai. Jo crec que és moment de marxar. Sí. Hem de replegar. Sabeu? Esta és la història. Sí. Ara ja coneixem els nostres tresors. I els iaios. I tots els secrets que la Terra tenia amagats tant de temps. Sí, secrets. La Terra ha guardat tresors, ha guardat històries. Han estat molt ben guardades durant molt de temps. Sabeu? És que un altre tresor. La Terra és el millor del món. Joana, Què? va, vinga, repleguem. Sí. Quin és aquest? Ahora para la tarda, ¿qué viene vosotros? ¿De qué viene mucha? ¿Pastillas? Bueno, por la tarde está en el hecho. La tarde es lo que grande. La tarde aguanta la noche.
Jesucrist és paternos. Anem. Li hem donat de beure, li hem cuidada, i la terra ara ens dona de menjar. Ei, Esther, i ara què fem? Arreplegue la collita, cante quan plante, creixen les plantes. Arreplegue la collita, cante quan plante, creixen les plantes. Arreplegue la collita, cante quan plante, creixen les plantes. Arreplegue la collita, cante quan plante, creixen les plantes. Arreplegue la collita. Mireu! Tot això és vostre. Bueno, I nostre també, Això per als lladres, ja veuràs. Vale, agafa i la resta la deixem així per a vosaltres. Agafem 2 afanòries per a un Isaac i un 2, 3, 12. La resta és d'ells també, que l'han plantat. Bé,